Naturpark és un parc d'activitats lúdico-esportives realitzades dalt dels arbres. Una nova concepció de l'oci a la natura amb una important tradició a França i que permet unir el respecte pel medi ambient amb l'esport i la diversió. A Naturpark l'aventura està assegurada. A veure, aquí es pot apropar gent pràcticament de totes les edats. Pot venir gent, nens de 3-4 anys fins als 6 i a partir dels 7 ja poden fer el circuit que pot anar a tothom. El parc consta d'una sèrie de circuits aeris construïts als arbres que s'han de recórrer passant per ponts de fusta, tirolines, lianes, troncs oscil·lants, ponts de xarxa i superant tot tipus de jocs d'habilitat i destresa. Fins a 118 jocs que fan de Naturpark el parc d'aventures més gran d'Espanya. 6 hectàrees de bosc de pi blanc i pi pinyer situat dins el recinte del bosc tancat, que també inclou 4 piscines, zona de barbacoes i servei de restaurant. El parc està pensat per l'entreteniment de tota la família. Per aquest motiu s'han dissenyat 8 circuits de diferents dificultats, en altures que van del 1,5 metre a més de 14 metres. Un circuit és infantil per nens de 4 a 6 anys. 2 més són verds, de baixa dificultat, i per a tota la família també hi ha 2 blaus i un taronja. Per als més esportistes tenim el circuit vermell i per als que volen viure les emocions més fortes tenim el circuit negre. Aquest circuit extrem compta ja amb alçades importants i una major dificultat de passar d'entre arbres. Una descàrrega d'adrenalina assegurada a través de 19 jocs amb un recorregut total de gairebé 300 metres. Tot amb una seguretat total. Basades de seguretat, totes les que podem i si poden ser més, encara més. El sistema de seguretat en els circuits d'adults consisteix en una doble subjecció a una línia de vida a la qual l'usuari roman constantment lligat. Mentre que en el cas del circuit infantil, la línia de vida és contínua. Exclusiu sistema de seguretat, únic a Espanya. Tant si és la primera com si has vingut moltíssimes vegades, sempre hi ha una explicació inicial que s'ha de fer obligatoriament per tothom. Abans d'aventurar-se a grans alçades, tothom ha de completar un circuit previ de prova on els monitors ensenyen les normes bàsiques i a circular per les plataformes amb la màxima seguretat. Un circuit obligatori per tothom, tinguin o no experiència, perquè la seguretat és primordial. Però Naturpark no només ofereix diversió per a joves i famílies, també és un espai ideal per a les empreses, com a recompensa per als seus clients o empleats, o per sortir de les a vegades opressives parets de les seves oficines. Les instal·lacions de Naturpark estan preparades per acollir el personal de qualsevol empresa, podent cobrir les seves necessitats de formació i motivació, així com realitzar les reunions de treball i incentiu amb la major comoditat i en un entorn totalment natural i agradable. Els 118 jocs sobre els arbres que ofereix Naturpark poden ser de gran ajuda per alleujar tensions abans o després d'importants reunions de treball. Fins i tot poden motivar les persones a treballar més per l'equip o per ells mateixos com a peces fonamentals que són de l'estructura empresarial. És el que anomenem team building i que es plasma en diverses activitats col·lectives i individuals que milloraran les relacions entre els participants i crearan les bases de la companyia i bon ambient necessaris en qualsevol unitat productiva per la construcció i manteniment d'equips humans. En aquest sentit, a part dels circuits habituals, oferim la carrera paral·lela de pujar als arbres o tree climbing, així com els esquís gegants, el pont de planxes, tir amb arc, etc. A més, Naturpark també disposa del Jumper, un sistema de cordes elàstiques per descarregar adrenalina fent salts increïbles. Si es vol venir, millor fer reserva contactant amb la pàgina web o amb el número de telèfon del parc, la pàgina web de naturpark.com, no té més. Estem oberts de dilluns a diumenge de les 10 del matí fins a la posta del sol. Podeu apropar-vos directament o fer reserves per a grups nombrosos al 93 591 07 27. A Naturpark l'aventura està assegurada.